el nostre dia a dia, no? En el servei, la veritat és que és molt variat, es comença d'R1 rotant per tot l'hospital i després quan ets mitjans d'R2 ja vens aquí al servei, comences a fer en plan de consultes i quan et vaig aquí a consultes i després, no, quan ja ets R3, doncs ja comences a les consultes, que al final es organitza com a monogràfics, no? Fas una adaptació, doncs, 2 o 3 primers mesos amb les diferents consultes multidisciplinaris i posteriorment, quan ja has escoltat a tot arreu, entre mig també pots fer rotació externa i bueno, pots implicar en algun projecte d'investigació que vulguis. Com seria, per exemple, la relació, no? Amb el tutor, amb l'equip, amb la resta de companys de residència? La veritat que jo crec que aquest hospital, tot i ser un hospital que té activitat d'aquest nivell, doncs encara podem considerar que som com una família i la veritat és que ens coneixem tots molt. Al final és un servei jove, que hi ha poc temps que hi ha residents, llavors hi ha molta il·lusió per formar i per estar per nosaltres, pels residents, llavors això està molt bé. Jo recomanaria i tornaria a venir a fer reumatologia al Parc Taulí, principalment, sobretot per l'equip humà que soc, que això fa que la residència, que en general pot ser un període nou, de novetats i que implica un procés d'adaptació, doncs que sigui un dia a dia que tu et sentis acompanyat, que et permeten una docència paulatina en la que et sents que realment estàs formant cap a l'especialitat A, no? I hi surts molt ben preparat.